El Festival Temporada Alta, especialment el Big Bang, és una oportunitat per entrar en xarxa i actualitzar tot el que passa a Europa. Big Bang is just like a family. 3 days, you can see plenty of shows in different performing arts form. It's a very good experience here, and I love to come back next time. I és un moment una mica festiu dintre temporada alta, amb molta activitat teatral, amb trobades informals, amb trobades una mica més formals de presentacions de projectes. Pour moi, Big Bang Temporada Alta, c'est pas seulement un mot. Je dirais qu'avec 2 mots, je peux résumer ce fidélité et créativité. Pretty amazing because it's all the nice spots that they are having here in all the little theaters here around in Salt and Girona. Big Bang Temporada Alta is warm, and I really love this festival. És un moment ideal per trobar-se amb tota la indústria, amb programadors, amb amics periodistes, amb artistes que també conec i que estan presentant propostes avui. És un moment increïble per fer l'aperitiu, parlar de nous projectes, de què estem fent tots, de què ens agrada el teatre. Sí que res, perfecte. Per mi el Big Bang és sobretot un punt de trobada i un punt de relacions amb els professionals. Pues para mí el Big Bang es el momento del gran encuentro.